Aquests dies, treballadors del recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau estan recollint els fruits dels 14 tarongers centenaris que hi ha en aquest espai. I és que des de l'any passat s'aprofiten les taronges amargues per fer la melmelada de Sant Pau. Es recupera així una vella tradició, ja que part del personal de l'antic hospital feia melmelades casolanes amb aquestes taronges. L'obrador artesanal Les Aroles de Castell d'Aro s'encarrega d'elaborar la melmelada amb 3 variants: taronja amarga, romaní i farigola. Des de l'any passat, que les vam venir a recollir per primer any, doncs anem fent melmelades. I aquestes melmelades poden ser per ells com un regal institucional, no? Per a les persones que hi creuen, per treballadors d'aquí al recinte també, veuen que la taronja amarga perllonga la seva vida amb un pot de melmelada. En total han recollit uns 300 quilos de taronges amb els quals faran uns 400 pots de melmelada. La iniciativa permet contribuir a mantenir la biodiversitat de l'espai, millorar la salut dels arbres fruiters i evitar el malbaratament de les taronges.